Tothom té desitjos. Alguns volen ser rics, d'altres volen tenir més amics. N'hi ha que volen viatjar i n'hi ha que només volen descansar. T'agradaria aprendre a expressar els teus desitjos en català? Ets al lloc ideal. Et dono la benvinguda a la botiga dels desitjos, una botiga on els desitjos es poden fer realitat. Només has de demanar què vols i la maga intentarà ajudar-te. Per cert, pots activar els subtítols en altres idiomes si necessites ajuda per entendre millor el vídeo. Som-hi! Una clienta entra a la botiga i diu: «Hola, vull el millor cafè italià». Perfecte! La maga fa un encanteri i apareix una tassa de cafè espectacular. Ara entra un altre client. «Vull anar al Japó». La maga obre un mapa enorme del país. I una altra persona diu: «Vull aprendre català». La maga somriu i apareixen llibres i vídeos en català. Molt bona idea! Com acabem de veure a la botiga dels desitjos, quan expressem desitjos en català, un dels verbs més importants és el verb voler. El verb voler serveix per parlar de coses que volem fer o tenir. Per exemple, vull un cafè. Vols venir a casa? Volem vacances. I el verb voler es conjuga així. Jo vull, tu vols, ell o ella vol, nosaltres volem, vosaltres voleu i ells o elles volen. El podem acompanyar amb un substantiu, com ara un cafè, vull un cafè, o vacances, o amb un verb en infinitiu, com ara venir, per preguntar a algú: «Vols venir a casa?» Tornem a la botiga. Ara entra una clienta amb un estil particular que diu: «M'agradaria ser actriu». La maga fa aparèixer un escenari amb molts llums. Tot seguit entra una parella jove. «Ens agradaria tenir un fill». La maga prepara una poció en forma de cor i fa abracadabra. Finalment, entra una tercera clienta i diu: «M'agradaria viure a prop del mar». «Oh, molt bona opció!» La maga mou la vareta i, xam, apareix una casa enmig del mar. Acabem de veure un verb nou a la botiga dels desitjos, el verb agradar. M'agradaria és una expressió molt útil en català. Potser no vols una cosa ara mateix, però sí que tens un somni o un desig per al futur. També la fem servir per parlar d'un desig d'una manera més educada o més suau que amb el verb voler que hem vist abans. Per exemple, m'agradaria descansar. T'agradaria saber cuinar? Li agradaria ser més fort. El verb agradar funciona d'una manera una mica especial. Quan volem expressar un desig o una preferència, fem servir la forma condicional, que és agradaria, seguida d'un altre verb en infinitiu, que és el verb que parla del desig, com ara descansar, saber o ser. El verb agradaria es manté en tercera persona del singular. L'únic element que canvia és el primer element de la construcció que indica qui té el desig. M'agradaria, t'agradaria, li agradaria, ens agradaria, us agradaria, els agradaria. Així, en l'expressió m'agradaria descansar, el verb agradaria no canvia. El que varia és el pronom M', que indica que la persona que té el desig sóc jo. De la mateixa manera, podem dir t'agradaria descansar, si el desig el tens tu, o ens agradaria descansar, si el tenim nosaltres. És a dir, canviem el pronom segons la persona que expressa el desig.
Per cert, no t'oblides d'indicar que t'agrada este vídeo i subscriure't al canal, si encara no ho has fet, per no perdre't la resta de vídeos de català des de zero. Bé, tornem a la botiga dels desitjos per veure altres exemples i maneres d'expressar què volem. La maga dona la benvinguda a una clienta nova que diu: «Espero veure els meus amics dissabte». La maga somriu i apareixen entrades per a un concert. Una altra clienta diu: «Espero aprovar l'examen demà». La maga toca els llibres amb la vareta màgica. Finalment, un xic diu: «Espero trobar feina aviat». I la maga li dona una poció plena de paciència i esperança. T'has fixat que ara els clients de la botiga dels desitjos han fet servir el verb esperar? El verb esperar s'utilitza per expressar un desig, una expectativa o una esperança sobre el futur. Amb este verb parlem d'alguna cosa que volem o pensem que passarà en el futur. Per exemple, espero rebre bones notícies. Espera ser ric sense treballar. Esperen arribar a temps. I el verb esperar es conjuga així. Jo espero, tu esperes, ell o ella espera, nosaltres esperem, vosaltres espereu, ells o elles esperen. Bé, comença a ser l'hora de tancar la botiga, però arriba una emergència i entra un metge molt nerviós. Necessito vacances. La maga fa aparèixer una platja, una gandula i un suc de pinya. Ara arriba un home molt cansat que diu: «Necessito descansar». La maga fa aparèixer un llit molt còmode. I arriba l'última clienta del dia, que diu: «Necessito perdre pes». La maga mira una llibreta màgica i fa aparèixer una bicicleta i una dosi de motivació. El verb necessitar s'utilitza per expressar que una persona té una necessitat. Pot referir-se a una cosa que ha de tenir, a una acció que ha de fer o a alguna cosa que li és important per assolir un objectiu o trobar-se bé. Per exemple, necessito ajuda, necessita aigua, necessites parlar? I es conjuga així. Jo necessito, tu necessites, ell o ella necessita, nosaltres necessitem, vosaltres necessiteu, ells o elles necessiten. Molt bé, ara ja sabem expressar desitjos, esperances i coses que són importants per a nosaltres en català. Podem dir vull, m'agradaria, espero o necessito. Aquestes expressions ens ajuden a parlar dels nostres plans, dels nostres objectius i de les coses que volem per al futur. Ara et toca a tu. Quin és el teu desig més gran en este moment? Què vols aconseguir aquest any? Què necessites estos dies? Què esperes que passe prompte? O què t'agradaria fer? Per exemple, aquest any vull millorar el meu català i espero poder viatjar més. O, estos dies necessito una mica de descans i m'agradaria passar el cap de setmana a la muntanya. O fins i tot, espero passar més temps amb la meva família i m'agradaria aprendre a tocar el piano. Escriu la teua resposta als comentaris i practica el català amb mi. Gràcies per la teua atenció i fins prompte.